tarda farem una entrega de premis inolvidable pels meravellosos pintors, escriptors i poemes que tenim aquí davant. Desitgem que ho gaudiu. Molta sort a tots i a totes. Però abans volem que escolteu aquestes històries d'uns monstres que ens ensenyaran els problemes de la nostra societat, on no tenen tanta sort com nosaltres. Voleu escoltar-les? Doncs comencem! Hi havia una vegada un gos al que li llançaven brossa. Va passar el temps i el gos es va convertir en un monstre de brossa. És el monstre de la contaminació. És un monstre que està contaminat per la gent del món, que li llencen brossa. Ell s'enfada i contamina el planeta. Els nens i nenes d'infantil han fet tota una sèrie de dibuixos xulíssims que el monstre no s'ha atrevit a llançar. Per això demanem que vinguin uns representants d'I3 a buscar aquest premi. El Sant Jordi ja ha arribat, qui ha marcat mercat. La gent del poble cridava, el Sant Jordi ja ha arribat, qui ha marcat mercat. La primera primavera masovera del nostre obligat confinament. Que bé, els dibuixos d'I4 no són gens malament. Que vinguin uns representants d'I4 a buscar el merescut premi. Passarem junts un Sant Jordi diferent amb l'anel de la nostra gent, confinats entre quatre parets, sense roses al carrer, però amb un llibre molt potent que avui porta per nom Anirà bé. Confiar i no perdre mai l'esperança, un nou más construeix sempre certa distància des del present, però no ser conscient sobre el moment d'actuar ben diferent. Finalment ens agradaria que vinguessin uns representants d'I5 a buscar el seu subpremi. Després de la nostra captivitat Floriran més primaveres, sorgiran noves donzelles, que s'alçaran valentes per cridar. I arriba la senyera. Fruit del nostre món. Passarem junts un Sant Jordi diferent amb l'anel de la nostra gent, confinats entre quatre parets, junts, sense roses al carrer, però amb un llibre molt potent que avui porta per nom tot el món. Desperta, aixeca, celebrem, junts cantem per un Sant Jordi diferent. Recordeu el monstre que comentava? Què podem fer perquè ell deixi de contaminar? Hem d'intentar no llançar brossa perquè el monstre no contamini. No llançar brossa a terra i fer coses pel bé del planeta, com per exemple, tenir presents les 3 R's: reciclar, reduir i reutilitzar. Per si algú no recorda quines són i en què consisteixen, us les expliquem. Reciclar. Hem d'intentar llançar la brossa on toca. Reduir. Hem d'intentar reduir el consum de plàstic. Reutilitzar. Hem d'intentar aprofitar les coses al màxim
i donar-li una segona vida a les coses. D'aquesta manera, segur que podrem fer que aquest monstre anomenat contaminació desaparegui. Segur que coneixeu la història de Sant Jordi. Ara us presentarem una història una mica més especial, que es titula La igualtat. Hi havia una vegada un governant que era molt manaire i deia a tothom el que havia de fer. No deixava que les noies juguessin i anessin a l'escola. Us imagineu que terrible? Un dia, un grup de nenes van decidir parlar com se sentien i van arribar a la conclusió que no els agradava el que estava passant. Volien canviar la situació. Així doncs, van decidir fer cartells per informar del que estava passant. Els nois, al veure-ho, es van quedar glaçats. Com podia ser? Tots tenien por del governant, per això no els van frenar. Tots tenien el mateix dret a anar a l'escola i jugar. Així que finalment van aconseguir que el governant reflexionés i s'adonés compte de la injustícia que estava cometent. Actualment segueixen existint algunes desigualtats, com el racisme, desigualtats de gènere. Vosaltres lluiteu per fer que desapareguin? Després d'aquesta reflexió volem donar pas als premis de primer. Els nens i nenes de primer han creat uns acròstics molt divertits. Els guanyadors o guanyadores són... FIFA, autor, Mia Villarino. Títol, Laura, curs... Cavall arriba armat Sant Jordi enfadat i amb l'espasa va guanyar aquell combat. Ara toquen els rodolins de segon. Segur que eren supercreatius. El guanyador o guanyadora és... Un Sant Jordi diferent amb l'anel de la nostra gent. Pseudònim. Autor. Malena Pérez. Títol. Alicia. Confiar y no perder mai l'esperança. Un algo más construir sempre certa distància. Desde present podrem ser conscients. Serà el moment d'actuar ben diferent. Largues hores sense mentre la tristesa festeja la nostra captivitat. Voliran les primaveres, sorgiran noves donzelles que s'alçaran valentes per cridar. Dona una llança verda als teus peus. Alicia. La meva millor amiga es diu Alicia i el lloc on viu es diu Galícia. A l'Alicia li agrada molt el blau perquè creu que és el color de la pau.
tant. Sabeu qui és el monstre de l'educació? No? Doncs ara us explicarem una petita història. Hi havia una vegada un monstre que tenia un problema. No tenia diners i no podia anar a l'escola. El monstre estava molt trist perquè veia els altres nens i nenes que hi anaven. Veia que s'ho passaven bé, aprenien coses i per això els tenia una mica d'enveja. Un dia mentre miraven com els altres nens anaven a l'escola, es va trobar amb una princesa. I a que no sabeu què? Li passava el mateix. Ella tampoc podia anar a l'escola. Es van fer molt amics. Gràcies a la gent que col·laborava amb l'ONG de Sant Jordi. Finalment, la princesa i el drac van poder anar a l'escola. Parlant de l'ONG, la princesa va veure que uns nens de tercer van col·laborar, donant uns poemes molt bonics. Sant Jordi va demanar que hi hagués un guanyador. Sant Jordi va demanar que hi hagués un guanyador. Li van dir que sí, i el guanyador és... Pseudònim, el futbolista. Autor, Carlos Brins. Títol, La família. Sant Jordi és tot de ferro, les roses d'un jardí. El drac no menja pomes, la princeseta sí. Sí, sí, sí. Sant Jordi és tot de ferro, les roses d'un jardí. La princesa, la rosa i el drac, dos van al darrere, dos van al davant. La princesa, la rosa i el drac, dos van al darrere. M'agrada la família, és molt divina. Per a mi és un tresor, val 1000 monedes d'or. Ens donem abraçades, moltes vegades. Ens donem petons i ja en tinc milions. Tinc la loteria, amb aquesta gran família. Les vostres grans famílies són increïbles. La família és increïble. Per això és molt important col·laborar amb les ONGs, ja que si nosaltres estiguéssim en aquesta situació, ens agradaria que ens ajudessin. Aquest problema continua passant, que no poden anar a l'escola. Gran part de la feina encara no està feta i els governs han d'intentar canviar aquesta situació. Hem de valorar que nosaltres podem anar a l'escola i tenir dret a l'educació i no dir cada dia quina mandra anar a l'escola. Per acabar, hem de donar els premis als nens de quart i el guanyador o guanyadora de quart és... Si no va de pressa, se la costirà. Roses i espines. Pseudònim Unelles. Lucía Maldeu. La pobra princesa visca s'ha salvat. La rosa creixia, Sant Jordi l'agafà i a la princesa ja li ha regalat.
Don Bosco va tenir un somni, al principi molt estrany. Tot era preciós i bonic, però allò era un parany. Sortia un camí ple de roses, de flors molt boniques. Eren grans, no petites, i tenien moltes espines. Don Bosco volia passar, i per no fer malbé les roses es va descalçar. Va començar a caminar, i els seus peus van sagnar. Don Bosco seguia avançant, el mar anava suportant. Un grup de nens el van veure, i no s'ho podien creure. Don Bosco els va convidar, només alguns van acceptar. Els altres pensaven, que bojos deuen estar. Van acabar el camí molt cansats, tenien els peus destrossats, però una cosa els va alegrar, l'Ave Maria va arribar. Superbé. Per últim, us volem parlar d'una altra lluita que tenim per endavant. Sant Jordi vol lluitar també per un treball digne. Això vol dir treballar a canvi del sou, unes hores raonables, cobrant el mateix per la nostra posició independentment de si som homes o dones. Sabíeu que hi ha països on tot això no passa? En llocs com Camboya, els nens han de treballar moltíssimes hores, tantes que no els queda temps per anar a l'escola, però tampoc per jugar. Us imagineu com seria la nostra vida sense poder jugar? Els nens i nenes de 5è han elaborat un bestiari que de ben segur divertirà a tots els que els llegeixin. Va dels animals del mar. El poema guanyador ha estat... La pobra princesa Les patates bullons. El dofí, Pol Flaquer, Lluïsa Maí... I en Pell. Sant Jordi arriba, en la seva llança travessa el carrer. Ja veu la princesa, el drac la vol menjar. Si no es dona pressa, ella morirà. Li clava la llança que busca l'aurat. Felicitats, ho heu fet molt bé. Tinc una amiga a l'aquari que apareix en aquest bestiari. És gris platejat i de tant estar a l'aigua li ha agafat un refredat. Salta i salta fora de l'aigua i quan plou agafa una alga que li fa de paraigua. Caça peixos cada dia i no li agrada la biologia. Quan surt el sol se'n va amb la seva família, el seu nadó que està al bressol i la seva mare Emília. Ara ja coneixeu el dofí, ho sentim molt, però aquest poema ja té fi. A les nostres mans està també intentar guanyar i lluitar contra els nostres monstres, dels que us hem parlat. Però abans coneguem el guanyador de 6è. La Fulla, Daniela Borges.
Hi ha una cosa entre nosaltres. No us espanteu, no és cap dinosaure. Només demano que com ho tingueu, perquè no és cap broma. Espero que us ho cregueu. Es tracta de la contaminació. No caigueu mai en la tentació de tirar cap plàstic al mar, perquè pot fer mal o atrapar algun caramar. Potser només creieu que ve de les fàbriques, però no, també ve de nosaltres. Ens podem quedar sense planeta i no només fer mal a una marieta. Penseu durant un moment i no en els peus, en la ment. No us vull mentir, per això us vull dir. Nosaltres som el primer problema i sí, estem parlant del mateix tema. Cap residu pot llançar, perquè ens hem de cuidar. Si us plau, per les següents generacions o per als que veuen amb biberons. Hem de fer un millor món i feliç estarà tothom. Enhorabona, ho has fet molt bé. Fins aquí l'entrega de premis de cicle superior. Ara arriba el moment d'acomiadar-nos d'aquesta fantàstica celebració. Esperem que hagueu gaudit moltíssim. Felicitats a tots els guanyadors i a tots els que s'han esforçat a realitzar aquests poemes o dibuixos. I mai us oblideu que llegir és somiar amb els ulls oberts. Fins aquí els Jocs Florals 2024!